Tiene fuego aún. Dale, no te preocupes. No puc cantar que no és requintar com si fos el flamenco. M'has comprès? O sigui que se semblen molt... I els àrabes. Tot això és tu el mateix. A mi que no me vinguin dient és que sos de Cuenca, és que sos de Saragossa, sos de... I si vosaltres no han anat allí com aquell que diu són ells els que han vingut així. Perquè són ells els que deprenen de nosaltres. Nosaltres, quan ells han vingut així, ara els que estan els erudits estos, o com se diguen que erudits que són els que saben, no perquè això vingui d'ací o vingui d'allà, però tu què saps? Si nosaltres som moros, nosaltres som àrabes. Per bé o per mal som àrabes. Som mozàrabes, nosaltres. Ja està.